La Biblioteca de la Bòbila participa un any més a l'ABC Negra i ho fa amb diferents activitats. Una d'elles és l'exposició sobre Jim Thompson, un dels més interessants autors de novel·la negra nord-americana. En aquesta exposició documental es fa un recorregut per l'obra de l'autor a partir del fons bibliogràfic de la Bòbila, així com de les seves aportacions al món del cinema i els estudis que s'han escrit sobre ell. En el marc de l'ABC Negra, la Biblioteca de la Bòbila ha programat més activitats. Per exemple, aquest dimecres es farà una taula rodona sobre el hard boil, una variant de la novel·la negra. Es caracteritza pel llenguatge incisiu i irònic, el ritme frenètic, l'escepticisme i l'acció violenta. En parlaran Jordi Ledesma, Vladimir Hernández i Rafa Melero Rojo. I finalment, la Bòbila organitza un cicle de cinema negre dedicat al Padrino de Francis Ford Coppola. Aquest divendres en projecta la primera part. El film compta amb les brillants interpretacions de Marlon Brando i Al Pacino, entre molts altres, i se centra en la vida del temut Don Vito Corleone.